Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Ràdio Adrián a la Catalunya Lliure. Acceptem la realitat del món que ens presenten. Frase extreta de la pel·lícula El show de Truman. Bona tarda, sóc en David Reventós. Aquest és el capítol 56 de Radio Adrián. És un capítol especial per nosaltres perquè a partir d'aquesta setmana la seva edició en castellà serà emesa els dilluns per Kit Ràdio Internacional, gràcies al Roger, que la dirigeix. Aquesta setmana ha estat molt plaent poder sentir l'entrevista que vam fer amb ell fa uns dies i, per tant, agrair que el missatge de la resistència independentista catalana i de Directe 68 tingui un canal important per arribar en castellà i a un perfil jove que així d'aquesta manera tenim cobert. Aquest programa el volem dedicar molt especialment a la Victòria Segura, que dona diversitat, coralitat, intel·lectualitat en aquest programa, però no només per això, sinó per les moltes coses que fa en nom propi, i no com a Victòria Segura a la Resistència i a Directe 68, i sobretot pel coratge, a part de moltes coses que quedarien en l'àmbit privat, però el coratge que suposa obrir els ulls al frau processista i assumir aquesta veritat tan dura. Per tant, òbviament, si poguéssim tenir moltes victòries, la victòria seria segura. Aquesta setmana ha estat important per nosaltres tenir el contacte quinzenal que tenim amb els oients d'aquest programa. És una cosa molt especial. I també transmet que en directe no hi ha hagut ningú que ens hagi pogut tombar cap dels arguments que difonem des d'aquí. Per tant, per això estem mirant d'organitzar tant parades al carrer com conferències a cada municipi que sigui possible i estem mirant de veure'ns amb molts de vosaltres que voleu tenir un contacte personal amb nosaltres o amb mi. Tingueu una certa paciència perquè feliçment el meu WhatsApp i totes les vies de comunicació m'hi treuen fum i no sempre puc contestar personalment a tot. Ja voldríem, però al final hem de ser 3 milions i ja veieu que 3 milions no els puc tenir a WhatsApp. Aquesta setmana doncs, també ens han confirmat que farem una segona conferència al Cafè de l'Òpera el dijous dia 12 de juliol, posant noms propis als infiltrats que han fet impossible el procés, i tenim algunes entrevistes pendents també. També anunciar que des d'aquest moment no sortiré més en el programa, en el show de Chris Everett. De moment no hi entraré més a fons, pendent de coses que puguin o no passar. Tenim adversaris de més importància ara com per dedicar-se a segons què, però el que no farem és que un projecte com aquest, basat en la veritat, peti qui peti, doncs no acceptaré cap versió de la veritat que s'allunyi de la realitat. Aquesta setmana, abans d'acabar amb la carta de la Victòria Segura, parlarem els temes de la setmana. El títol d'aquest programa serà Torra al peó del rei espanyol, en relació a tot el tema de la carta, el llibre, la inauguració dels Jocs del Mediterrani i tot aquest sainet d'aquesta setmana. També parlarem de si tant de bo que fóssim Truman. La frase inicial i jo amb freqüència amb referència faig menció al show de Truman perquè és el que em va servir primer per entendre aquesta realitat tan dura i dos per poder-ho explicar. I parlarem de diferències entre el Truman i Catalunya. Tant de bo els catalans fossin Truman perquè ja seríem lliures. Parlarem de Jordi Sánchez, que diu que renuncia a la via unilateral. Res de nou, perquè ja ens el va definir com a traïdor Xirinacs. Per tant, els que seguim Xirinacs només podem considerar Jordi Sánchez traïdor i quan veiem que renuncia a la via unilateral, que és l'única que porta la independència, reafirmem que és traïdor. Això és el que el cervell no intoxicat per TV3, VilaWeb, ara Catalunya Ràdio, diu. A partir d'aquí, per això ens han de matxacar tant el cervell, perquè el pensament normal, el pensament intel·ligent, quedi ofegat dins de tota aquesta immensa tona d'informació tòxica, desinformació, que és el procés, i és Catalunya.
També vull iniciar una mena de, potser, secció fixa que es dirà la pregunta punyetera, en la línia d'ajudar-nos a pensar lliurement. També entrarem en el tema de que no totes les opinions valen igual i aquí estem mirant de trencar molts mites i un d'aquests és aquest de que l'opinió de tothom val igual. Això no és veritat en cap àmbit de la vida, perquè ho hauria de ser en política, que és el més important que tenim tots. Breument parlarem d'Urdangarín a la presó, de l'excarceració de la Manada, seguirem una mica amb el sainet dels llaços grocs, un breu comentari d'una cosa que m'ha arribat aquesta setmana, té a veure amb l'advocat i el pèrit que em van posar quan jo estava tancat, parlarem d'un vídeo magnífic que ha fet el Xavier Segovia sobre l'entrevista que em va fer RAC1 el dia que començava la vaga de fam fa 2 anys, i ens posarem en la part potser més seriosa i més dura de demanar-vos ajut perquè els que estirem d'aquest carro estem en perill real i imminent de que ens passi alguna cosa ben definitiva, com passa a tothom al món que planta cara als grans enganys. I el procés és un dels grans enganys de la història de Catalunya, si no el més gran. I per tant, els que hem estat els primers en destapar-ho, que portem 4 anys i mig donant la cara, estem en perill real i evident. I després ho explicarem desapassionadament i de manera com faria l'equip de la contraintel·ligència, que és el que fem a Directe 68. Aquesta batalla és entre Espanya i Directe 68, i els que no esteu en Directe 68 esteu treballant per Espanya, ja sigui de grat o per ignorància. És a dir, cada cop que feu una cosa que no és el que li molesta a Espanya només li molesta que destapem la traïció de Junqueras, Mas, Puigdemont i tots els que coneixeu i estimeu. L'única cosa que a Espanya li molesta és això. Per tant, els únics que fem nos a Espanya som Directe 68, Radio Adrian i La Resistència. Per tant, heu de triar o Directe 68 o fer el joc a Espanya. Si encara sou dels que cobreu per fer-ho, com Torra, Mas, Forcadell, aquests, mira, és molt lamentable el que feu, però és que els que ho feu enganyats i de bona fe i resulta que esteu impedint la independència molt més que els hi tenim la ràbia clara, doncs aquests sou els que realment heu de fer el gir. D'acord? I acabarem, com és normal, amb la carta de la victòria segura. Duríssim la setmana en el sentit de, ho comentàvem al programa anterior, ja ha arribat un moment que sembla que això sigui un experiment sociològic per veure com ens poden fer el ridícul als catalans, perquè el guió d'aquest procés és tan i tan dolent i requereix posar-s'hi tan bé per no veure que tots treballen junts i ens enganyen, que ens posa en una situació difícil els que ho tenim clar de fa 4 anys, o 3, o 2, o 15 dies, perquè és que no aguanta pel lloc. Torra, aquest president posat a dit per l'abstenció de les CUP, de 70 de les CUP, es reuneix o va a un acte on hi ha Felip VI, que ja vam definir en el capítol 29, és el fill de Juan Carlos I imposat pel genocida Franco i descendent de sang de Felip V, un altre dels genocides anticatalans de la història. És a dir, el tio més repugnant seria només son pare, diguem, perquè encara té una mica més de vincle, perquè està una generació més a prop dels altres genocides i és el que va ser directament nomenat per Franco, és a dir, de persones vives a Espanya que hagin de mereixer major despreci d'un català, hi ha Juan Carlos I i hi ha el segon, seria Felipe VI. I aleshores ens munten un peripé de fins a les 11 i l'Agència Catalana de Notícies deia que no hi aniria. Aquí no entrarem si havia d'anar o no hi havia d'anar, perquè ja, com diem sempre, aquí no som crítics teatrals. Per tant, no entrarem a debatre si el guió estaria millor resolt nani o no nani. Nosaltres estem per bombejar persones d'aquest show de Truman cap al món real. No som crítics de teatre. Per tant, no entraré si era milionari, si era no milionari. No, el que és millor és que mentre passen totes aquestes collonades ens seguim oblidant que això anava d'independència, ens seguim oblidant que els nostres no la van declarar. Però ja estem en la mateixa línia d'allò que quan van ajornar el ple de Puigdemont en comptes del 9 al 10 i quan ajornen l'hora que ha de sortir i ens anuncien d'una hora per endavant, això no és seriós. Una de les coses que els països han de fer per guanyar-se el respecte
dels seus ciutadans i també de la resta de pobles del món és ser rigorosos amb el que diuen. No pot ser que vagis canviant cada 5 minuts d'opinió, no pot ser que l'Agència Catalana de Notícies digui que no hi vas i després tu hagis de sortir a TV3 a dir que sí que hi vas. I amb un llibre de les fotos de Jordi Borràs, clar, a partir d'una mentida, tot el que ve només poden ser mentides. Els que escolteu aquest programa ja sabeu que l'1 d'octubre és mentida, és una cosa que es va muntar per pagar catalans a l'1 d'octubre i per tenir excusa per no fer la independència. Per tant, Jordi Borràs, un dels enxufats del règim unionista processista, que fan veure que s'infiltra. Clar, és molt fàcil infiltrar-se en organitzacions nazis si tots treballeu junts i si tenen ordres de no tocar-te un pèl, oi, Jordi Borràs? És que és ridícul tot, i és un apadrinat dels mitjans de comunicació a Catalunya. Ningú que surt a TV3, Catalunya Ràdio, jo vaig sortir a RAC1, però ja us ha quedat clar que es van equivocar molt i no ho han tornat a fer. Cap d'aquests és de fiar. Per tant, és un llibre fet per un mentider sobre una gran mentida, que és l'1 d'octubre, i allà hi posen una parrafada, i la foto de Torra que surt al Nacional i a VilaWeb fa angoixa, fa nàusea, fa venir ganes, fa de vomitar. És la foto d'un esclau rendint pleitesia, amb un somriure insegur i de no ser-hi tot, fent un regal al teu ocupant. Això, en una suposada república catalana, vas a rendir pleitesia al rei posat per 2 genocides del país veí. No s'aguanta. Però és que, a més, i aquí això és de Monty Python, i el que no podem fer, no podem tolerar que ens facin fer el ridícul. És a dir, la gent que encara està enganxada al procés són els nostres. I no tenen dret aquests Torra, aquests Puigdemont, aquestes Pelosi, tots aquests no tenen dret a fer-los passar per imbècils, perquè no en són. Són bona gent que ha confiat en ells. Accepteu, com hem fet nosaltres, que heu estat enganyats. No hi ha deshonor en acceptar haver estat enganyat. Tot el deshonor és d'aquells en qui vam confiar i eren traïdors. Tot el deshonor és perquè et menteix. No hi ha deshonor en confiar en qui pretén ser líder dels teus quan en realitat és un operari de l'adversari. I munten tot aquest peripé, però a sobre, a més, per fer-nos fer més el ridícul, Torra se'n va a la manifestació contra Felip VI. O sigui, tu vas a fer un regal a Felip VI i després també vas a la manifestació contra Felip VI. Jo deia en broma a Facebook que Monty Python s'ha querellat per competència deslleial, perquè ja només faltava encara, no devia tenir temps, si no podia haver anat també a la contramanifestació que fessin els unionistes contra la manifestació en contra de Felip VI. Perquè és que és un ridícul que no s'acaba. Però si això no fos ja greu tot això, i ara tots parlant d'això i no parlant de que són els nostres que no van fer la independència, el més fort és que tot això, i lamento perquè tornem a estar al mateix, a veure com ho expliquem, és com una situació on uns quants de nosaltres cada dia més sabem que hem nascut, després entrarem al show de Truman, és com si nosaltres hem vist que era una pel·lícula, hem sortit al carrer i hem vist que no ho sabíem però estàvem tancats dintre un cinema. Llavors ara és doble, perquè nosaltres estem indignats amb els productors, però estem indignats amb els nostres companys que continuen enganyant-se a veure aquesta pel·lícula tan dolenta. I clar, si a sobre ens insulten i ens ataquen pel fet d'haver vist una cosa que ells encara no han vist. O sigui, la importància aquí és que el nostre argument, nosaltres venim d'on estan els processistes, la immensa majoria d'independentistes, perquè, diguem, tot això del llaç groc i tal no és independentisme, encara que un s'ho cregui, és com creure't que ets astronauta perquè de petit et disfressaves d'astronauta. I que vagis ja, quan tinguis ja una edat, anar dient que ets astronauta, fa una mica de vergonya aliena. Tu no ets independentista pel fet d'anar a manifestacions i portar-te un llaç, perquè fer una cosa que no és el mitjà per aconseguir-la no és això. És a dir, tu no pots dir que ets alpinista a l'Everest si no estàs fent cap de les coses que hi porten. És que és important dir-ho així. És a dir, el nivell d'engany és que tu pots creure que ets independentista quan senzillament ets processista. I processista és la manera falsa de ser independentista, és la manera falsa de treballar per Espanya estimant Catalunya. Parlem d'això. Llavors, nosaltres no necessitem insultar-vos, sou vosaltres que us sentiu insultats, però
Com puc insultar jo algú? Jo ho he dit moltes vegades en aquest programa. Jo sóc dels més tontos de Catalunya. Jo he hagut de conviure amb Pelosia 30 anys per adonar-me que és una traïdora que treballa per Espanya i que ara ens han posat a presidir l'ANC. O Joan Vives, o Oriol Junqueras, o Rull, o Forn, o tots els que estan a la presó, que els coneixo pràcticament tots de fa 30 anys, i altres més recentment i m'han mentit, com he d'estar pensar jo res dolent de vosaltres si jo vinc d'on vosaltres esteu. Però és que, com dèiem abans, no totes les opinions compten igual. No compta igual l'opinió sobre el SIDA, la d'una persona que no té cap informació perquè l'únic que sap és el que li han posat al cap als mitjans de destrucció massiva de televisió, que en Lluís Botinas que hi dedicat 20 anys a estudiar-ho. No és el mateix el que pensa una persona de l'11S que la gent que han estudiat que l'11S és un autoatemptat. No val el mateix l'opinió d'algú que es pensa que Escòcia va fer un referèndum que els que hem investigat i hem pres riscos i sabem que allò va ser una tupinada organitzada per Salmon, Sturgeon i l'SNP, amb la complicitat de tot, igual que aquí a Catalunya. Per tant, i per això el sistema ens posa aquestes mentides de que no hi ha veritats absolutes, i tant que hi ha veritats absolutes. I el procés és una mentida organitzada per Espanya, i això és veritat absoluta. El fet que vosaltres, per dissonància cognitiva, alguns per mantenir el sou, altres per mantenir els amics, tot això no treu un bri de realitat. Que la veritat és que el procés és una mentida organitzada per Espanya des del 2010. Però el més fort, jo penso, és quan ja penses que has arribat a lo més fastigós, sempre hi ha una pantalla més. Perquè jo vaig recordar, això és raríssim perquè els Jocs del Mediterrani, fer-los coincidir amb els Mundials de futbol és abocar-los al fracàs. És a dir, persones que podrien viatjar a fer això, la majoria, un esdeveniment molt més potent a nivell mundial, que és el Mundial de futbol, estan mirant el Mundial per la tele, o els que són fanàtics de l'esport, la gran majoria, en els països mediterranis l'esport principal és el futbol, si estéssim parlant d'altres entorns podríem parlar, però és que l'esport més seguit en els països mediterranis, en general, trobaríem excepcions, és el futbol, i ho fan coincidir. És que dius, clar, si la finalitat fos que els Jocs del Mediterrani tinguessin èxit, ningú, ni Ballesteros, a Ballesteros també li vaig donar la butlleta a la vaga fam el primer dia, és que no se'n salva un, perquè estaven fent no sé què dels ajuntaments a Barcelona aquell dia. No se'n salva ni un. Ballesteros ni ningú és tan burro de suïcidar-se posant els Jocs del Mediterrani al mateix moment que s'està fent el Mundial de Futbol, perquè és la manera de que no funcioni. Llavors, te n'adones que ho van ajornar un any, i ho van ajornar un any perquè sempre tenen la versió oficial. No, perquè no hi havia govern a Espanya, no hi van haver inversions. Doncs tristament no és per això. Tristament ho van ajornar perquè en aquell moment les administracions estaven preparant ja els atemptats de Barcelona, en què tots són còmplices, i a l'agenda no podien tenir aquesta cosa dels Jocs del Mediterrani, per tant ho van haver de canviar d'any. Els és igual el resultat esportiu perquè la finalitat de fer això a Tarragona és ni més ni menys, i és que coincideix tot, perquè els Jocs de la Commonwealth també es fan en ple referèndum, o en procés de referèndum, fas els Jocs de les Commonwealth i ho fan a Escòcia. És que no és que són ni originals. Fas una cosa, encara que ells van poder competir, però fas els Jocs de la Commonwealth i ho fas en una regió, en una colònia díscola, per projectar-ho com a part del Regne Unit. I per això van haver d'ajornar un any, perquè tocava que hi hagués la violència de l'1 d'octubre, perquè si no, tota la conya del llibre de Jordi Borràs, el llibre no existiria, Torra no existiria el motiu per estar enfadats, no existiria res del que hem vist. Per tant, els Jocs del Mediterrani els van ajornar perquè aquests que treballen amb agenda diversos anys havien de fer coincidir això per poder fer el peripé aquest. Però el més fort, i aquí ja entenem que hi ha coses que diem que no estan al nivell de totes les intel·ligències. I això s'ha de poder dir així. És a dir, hi ha moltes coses que no en tinc ni idea, per això no en parlo. És a dir, jo no parlo de física, no parlo d'arquitectura, perquè no en sé. I no em genera cap inseguretat reconèixer que no en sé, que hi ha un munt de coses, que no farem la llista aquí perquè no ens quedaria programa, de les que no en sé o que no sé fer. Per què a la política hem d'assumir que tothom en sap? Doncs no, o que tothom té la mateixa intel·ligència, no passa res. Hi ha gent que té altres tipus d'intel·ligència, que té una major sensibilitat o artística o qualsevol altra cosa.
Però això hi ha coses que no s'entenen. Però el que vaig a dir ara ho entén tothom qui ho vulgui entendre. Ahir a TV3 fan un vídeo que jo he penjat al meu Facebook que dura 1 minut 48, vull dir que aquells que us canseu amb els vídeos llargs això ho aguantareu bé, on, a part de dir, explicar el per què es va retallar, o sigui, a part de mentir-nos sobre el motiu real de per què ho van ajornar, perquè ningú se li pugui acudir que és tot un peripé, resulta que quan tanca el vídeo és monstruós. És a dir, aquí convivim en l'entelèquia aquesta de que hi ha hagut república, però TV3 diu que amb aquests Jocs del Mediterrani són els tercers que es fan a Espanya. Després dels que es van fer al Meri el 2005, a Barcelona als anys 50 i ara a Tarragona. És a dir, i ja no hi ha 155, o sigui, l'excuseta aquesta del 155 no hi és. És a dir, la televisió nacional de la suposada i mai declarada República Catalana neteja el cervell de tots els catalans a favor d'Espanya dient que Barcelona i Tarragona són Espanya. No fan ni l'eufemisme aquell d'estat espanyol, que ja ni dissimulen. Per tant, no és la nostra, és la seva. I està fins aquí aquest capítol del peripé. Hem obert en una frase del show de Truman, perquè realment que els que serveix per entendre-ho tot, qui no l'hagi vist, fa tard. El show de Truman és una pel·lícula on resulta que és un reality show, és una ficció dins de la ficció, entenem, on el personatge de Truman Burbank, Truman que vol dir home veritable, a més, o sigui, hi ha la referència al mite de la caverna de Plató, que curiosament està tret de la República, és a dir, que tot lliga. Resulta que sense saber-ho ell està dins d'una ficció perquè el van adoptar quan tenia 3 mesos i tot el que ell diu que pensa que és veritat, la seva dona, el seu millor amic, la seva feina, tot, les seves pors, tot és ficció i té un guió. I això és important perquè són capaços d'alterar el que ell vol. Igual que fan amb nosaltres, ens han fet por a la independència perquè ens han pagat i a ell li fan por a sortir de l'estudi de televisió que està envoltat tot d'aigua perquè fingeixen que el seu pare mor. Són així de cruels. Fingeixen que el seu pare mor en una barca, per tant, ell li posen fòbia a la llibertat. Igual que a nosaltres ens han inoculat fòbia a la llibertat nacional. És que quadra tot. I per això n'hem volgut parlar, però el tema, feliçment, ell arriba a un moment on entra una noia, que per aquí hi ha una noia feta per Natasha McElhone, que li diu que tot el seu món és mentida. I ell, a partir d'aquí, comença a comprovar coses i acaba escapant-se. Hem portat els spoilers a un nou nivell, però no es tracta de veure la pel·lícula per veure-la, sinó que es tracta de que veure aquesta pel·lícula és una eina fonamental per despertar-se de la narcosi processista. Però tant de bo dic fossin com Truman, perquè Truman, per començar, fa el següent. Truman necessita només una vegada que li diguin que la seva vida és mentida per acabar escapant-se de la ficció. Aquí portem 4 anys i mig dient-ho de moltes maneres, hem fet un munt de coses, portem 56 programes de Radio Adrian, hem fet entrevistes, hem fet una vegada fam, ens han fet de tot. I encara els mini-Trumans de Catalunya continuen aferrats al llaç groc. Per tant, Truman 1, processistes 0. La segona és que Truman ha de trencar amb gent de debò, que estima de debò, la seva dona, el seu millor amic, els amics de debò, el seu entorn real. I és capaç de trencar amb això. Vosaltres, els processistes que encara ens ataqueu i ens insulteu per defensar la independència, ho feu per gent que no coneixeu de res en la gran majoria, perquè ser militant d'un partit no és conèixer una persona. I els defenseu perquè els coneixeu per lo que heu vist a TV3 o a VilaWeb o a Catalunya Ràdio. Per tant, Truman 2, processistes 0. La tercera és que Truman té clar que si aquella noia ha pres un risc i se l'enduen casualment també dient que està boja, perquè és el que fan sempre. Quan algú vol destapar una mentida l'han de fer passar per conspiracionista o per boig perquè no obri els ulls dels demés. Ell, en cap cas, ell entén ràpid que o ella diu veritat o ella menteix, com en un dilema grec.
No això que fan milers de processistes que diuen sí, això que diu el Reventós hi ha coses que és veritat o coses que no. No, hi ha un tema fonamental d'honestedat intel·lectual i de dignitat humana que és una persona com jo que tenia una feina, una família i que era normalment processista i que els coneix, no posa en risc tota la vida que té si no té clara una cosa. No serveix agafar part o part. Això, el procés o és una pel·lícula o és un documental basat en la vida real. No pot ser una cosa i l'altra. Per tant, els que dieu que la veritat està a mig camí, tot això són deformacions mentals que des de petits el sistema ens posa al cap precisament per evitar aquest tipus de coses. Que quan arriba algú amb una veritat molt contundent, que és que tots aquests són traïdors i ens estan enganyant, que puguem fer servir aquesta... No hi ha veritats absolutes i no pot ser que siguin tots i són conspiracionistes. Totes aquestes coses les posa el sistema per protegir-se. Per tant, Truman 3, processistes 0. La quarta és que Truman es juga la vida per la llibertat i està a punt d'acostar-li. I aquí hi ha gent que no és capaç ni d'enfadar-se amb els seus contactes de Facebook per dir la veritat i per anar cap a la independència. I en canvi ella juga la vida. Clar, si aquí per seguir enganxats a la mentida, no, com al meu barri tothom va amb el llaç groc, jo no m'atreveixo perquè, qui sóc jo per anar contra el meu barri, no? Doncs, noies i nois, no podem ser dignes dels que van defensar Catalunya el 1714 o el 36 i no ser capaç de tenir un punt de tensió amb gent que ni ens hauria d'anar ni ens hauria de venir. Per tant, Truman 4, processistes 0. Per tant, ja ho deia jo, tant de bo fossin com Truman, perquè realment se'ns fa molt dur. Ja no és que se'ns faci dur, ja ho sabem. Els grans genocidis, les grans tragèdies de la història no passen per un grup malvat, psicòpata, petit, passen perquè la majoria no s'hi oposa. Que aquests psicòpates treballen junts i s'han inventat lo dels presos i lo del llaç groc i lo del referèndum per enganyar-nos, és cert. Però és cert que no ens podrien enganyar si no hi hagués milions de vosaltres que penseu que sou independentistes, que us poseu un llaç groc i que els esteu fent d'escut humà. Vosaltres sou la carn de canó perquè nosaltres no guanyem. Els nostres, Ells han segrestat els nostres partits, l'ANC, Òmnium, els CDRs, TV3... Tot el que estimem ho han segrestat ell. I vosaltres heu seguit aquests exèrcits nostres segrestats i feu de carn de canó. I no ens han d'atacar ni ells, a nosaltres ens ataca gent de bona fe que n'és incapaç de veure que està treballant per Espanya, perquè ho dic i ho torno a repetir, treballar per Espanya no vol dir cobrar i no vol dir ser del CNI. Quan tu portes un llaç groc, perquè no saps que el del llaç groc s'ho ha inventat a Espanya, perquè no es parla d'independència, per protegir els traïdors, per evitar que es puguin penedir i per colar-nos un referèndum trampa, una reforma constitucional, estàs treballant per Espanya, gratis. Però treballes per Espanya de manera més efectiva. Perquè com que tu tens tan cregut i vas a les botifarrades i fas tot això del llaç groc, ets pitjor que els que cobren, perquè els que cobren fan unes hores només, però tu ho tens tan interioritzat que no ho fas amb el cor. Per tant, ets molt més efectiu per Espanya, tu amb el teu llaç groc i les teves creus grogues, que els marwendes i els que peguen amb la porra. Aquells ho fan a certes hores i cobrant, però tu ho fas amb tot el cor, que és el millor soldat que hi ha. L'únic és que esteu disparant contra els vostres. Nosaltres estem aguantant Catalunya uns quants, cada cop més, i vosaltres esteu a fora disparant contra dintre. Això ho guanyarem quan deixeu de disparar contra els que volem la independència i comenceu a disparar contra els traïdors processistes. Disparar metafòricament, s'entengui. Si establíssim la categoria el traïdor de la setmana, costaria, perquè aniria per fotofinis, perquè cada setmana ens traeixen uns quants, és molt fort, però el traïdor de la setmana aquesta setmana podria ser Jordi Sánchez, que ha tingut la barra de dir que cal renunciar a la via unilateral perquè no es donen les circumstàncies. Bueno, a part que el nostre amic de Mallorca ha expressat que, clar, a partir del 7 de novembre hi ha una sentència que ho diu il·legal, això seria un debat llarg amb ell, perquè nosaltres anirem per legislació internacional i el fet que hi hagi una sentència d'un constitucional que és una Constitució imposada per la força de les armes, res del marc constitucional ens vincula. Per tant, seria un debat interessant per mantenir aquesta persona que estimem i ens estima, però no hi entraré. Però el tema fonamental és que la via unilateral és l'única que és possible, perquè ja hem explicat aquí manta vegades que els referèndums es fan perquè no hi hagi independència.
Per tant, no és que Jordi Sánchez s'ha tornat traïdor ara, o no és que Jordi Sánchez té por ara. No, Jordi Sánchez, quan ja va enterrar la Crida, i Jordi Sánchez, quan ja va ser definit com a traïdor per Xirinacs fa 25 anys, ja era traïdor abans. No és que ara, no. I això el que vol dir és que ara enteneu per què va entrar somrient a la presó i per què va anar quan no tocava anar-hi, per què va ignorar la meva vaga de fam, tot i que li vam dir, per què. Val? Per tant, Jordi Sánchez treballa per Espanya i ara ens està inoculant el cervell. Ja ho he vist, TV3 dient Barcelona i Tarragona són Espanya. Jordi Sánchez dient no a la via unilateral. Són els nostres, els que fan la feina bruta. Són els nostres que fan la feina bruta a favor d'Espanya. Sisplau, reaccioneu abans no sigui massa tard. Per tant, la via unilateral és l'única que porta a la independència i quan Directe 68, podeu contactar amb nosaltres amb info@directe68.cat, quan serem prous, forçarem unes eleccions i la declarem unilateralment amb 68 o més aviat amb 100, perquè clar, quan cau la mentida cau tota. Hem de dir que la victòria nostra és segura, perquè, mira, ara no volia jugar amb les paraules. És segura perquè el vídeo de la conferència, que és irrefutable, sobre la vaga de fam, l'han vist 21.000 persones ja. 21.000 persones han tingut accés a la veritat. És impossible mantenir aquesta mentida per més temps. Per tant, la victòria de Directe 68, que és l'única via a la independència, és inevitable. L'únic que heu de fer és no limitar-vos a sentir aquest programa, sinó escampar-lo, no limitar-vos a escampar-vos, sinó venir a veure'ns a Directe 68 i apuntar-vos com a militants, perquè necessitem gent que es comprometi. Mentre esteu apuntats a projectes segrestats per Espanya com Òmnium, ANC, CDR i els partits polítics, no esteu restant. Sou part del problema. Sou part del problema perquè esteu segrestats. Tot el que feu vosaltres és a favor d'aquests partits i organitzacions, i tot el que fan aquests partits i organitzacions són treballar per Espanya fent veure que treballen per Catalunya. Per tant, mentre pagueu quotes a aquests partits o a l'ANC o a Òmnium o feu donacions pels falsos presos o gasteu diners a anar a Brussel·les o us compreu un pin, tots aquests diners els esteu regalant a Espanya i els esteu restant de la independència. Val? És hora d'activar el cervell i activar-lo bé. Com dèiem abans, el tema de la pregunta punyetera que deia abans. Al meu Facebook vaig fer la següent pregunta. Per quina d'aquestes 5 motius Catalunya no és avui independent? I vaig dir, la A, Arrimadas no canta els segadors. La B, uns fatxes treuen llaços i creus grogues. La C, el PP és corrupte. La D, ara no me'n recordo, són coses del directe per vosaltres, però trieu la que vulgueu. Sí, ja recordo. Jiménez Los Santos vol bombardejar Catalunya, és a dir, Arrimadas, PP, Jiménez Los Santos i els fatxes que treuen greus, o la 5 és perquè 72 falsos independentistes no van declarar la independència a l'octubre. Reflexioneu-hi, doneu-vos la resposta, perquè sense contestar correctament aquesta resposta i actuar en conseqüència, no sou part del moviment per la independència. Sou la resistència contra la resistència, és a dir, sou reaccionaris i defenseu el règim franquista processista. Mirarem d'anar introduint preguntes d'aquestes perquè el nostre bon amic Socràtic, és a dir, fer-nos preguntes ens ajudarà a trobar les respostes. Parlar també ja diem, hem de parlar d'algunes coses de la ficció, perquè clar, tot el món en què vivim és ficció, per això entenem també, i és dur, hi ha persones que han fet vida a partits polítics o que tenen una ideologia molt marcada o que han sigut periodistes, no ens enfadem tant amb ells com seria potser humà, perquè ho entenem, no tenen cap paper en el món real, tota la seva vida és mentida. Si tu has sigut periodista de bona fe i has explicat el que ha passat a Catalunya des de l'any 75, has estat cobrant per mentir a la gent. Perquè res del que has explicat és essencialment rellevant. Tot es tracta només de mantenir un show on els de sota no tombem els de dalt i declarem la independència. No ens han parlat del contuberni de Múnich, que l'any 62 és el que va marcar les pautes per impedir la independència de Catalunya i del País Basc, un cop morís Franco. I hem estat buscant d'allà ve l'atado i bien atado, que va ser la manera de convertir el règim franquista en acceptable per Europa i que canviar algunes coses perquè no canviés res, i ara estem en el segon franquisme.
Hi ha un documental molt important que parla d'això, del Contuberni de Múnich, que està en euskera i en castellà, i estan doblat per tal que tothom el pot entendre, el teniu al meu Facebook. I això va ser la gran trampa per deixar-ho tot lligat i ben lligat. Doncs no hi ha manera de trobar fàcil quins catalans hi eren. Hem de buscar el llibre de Jordi Amat quan puguem, a veure si ho trobem. Per tant, dintre d'aquestes sarau, perquè la gent no pensi, tenim, i mira, ho fan coincidir tot, ara tenim Urdangarín, que està en aquesta presó que és per dones i que ha suposat no sé quants milions d'euros de condicionar. Bueno, això és la manera també de, com ja hem dit, anar posant pressió perquè una fictícia República Espanyola sigui la solució per impedir la independència de Catalunya. I m'ha semblat rellevant, també he vist a les xarxes, com que realment cap geperut es veu al gep, És a dir, gent posant en dubte, no, com no l'han vist entrar a Urdangarín, no som allà, qui ens garanteix que estigui a la presó? I els que posen això són els que se'n passen sense miraments, que hi siguin tots els altres. Ens han passat un vídeo amb dades falses, els tenen ben lluny d'aquí, que ens fan parlar del mal afegit de les famílies. El mal de les famílies, el pitjor serà quan sàpiguen que els seus marits i pares els han enganyat i els han fet patir. Això serà molt més dur que fer quilòmetres per aquesta família, perquè ara són estimats per tot Catalunya. Aleshores també seran estimats perquè tindran el nostre suport i solidaritat, ja ho dic des d'ara. Tot el que calgui per les famílies dels falsos presos quan descobreixin que la seva vida... Ells sí que són el més semblant a Truman, perquè els actors sí que són els seus marits i pares de veritat. Com a mínim Truman, fins al final, no li fan tenir un fill, perquè com ho fas per tenir un fill, actor? Després intenten, perquè no s'escapi, li proposen de tenir un fill. Els d'ara són més cruels, perquè sí que hi ha fills que pateixen. I aquestes persones diuen que com sabem que Urdangarín és a la presó i no han posat mai en dubte si el d'Otegi era presó o era un hotel de 5 estrelles, com ens comenten des del País Basc, o si els presos catalans són presos o són actors. És molt dolenta la dissonància cognitiva, ens pensem que TV3 és bona i TV3 és una mena de manipulació com totes. Ens agrada més perquè és catalaneta. I diuen que dona pluralisme? No, perquè quan saps que Vox i les CUP és el mateix, perquè tots treballen per Espanya, un directament i l'altre fet veure que l'ataca, però bramant i mai mossegant, no hi ha cap pluralitat, el que hi ha és engany. Porta gent de 10 partits diferents que tots treballen junts, i això li diuen pluralitat. Pluralitat, si ve que fa venir ganes de plorar el que tenim a TV3, des d'aquest punt de vista sí que acceptem que hi ha pluralitat, però no des del punt de vista de diversitat ni de democràcia. I un altre cas també de fons que no entrarem, perquè quan us incorporeu al món real i deixeu de viure al món de Truman, és com tornar a néixer, és com reaprendre-ho tot, perquè t'adones que totes les idees que ens posen moltes vegades sobre dreta, esquerra, masclisme, feminisme, una religió o l'altra, tots aquests enfocaments estan plantats al nostre cervell perquè no ens adonem que ens hem d'ajuntar tots contra els de dalt. Per tant, nosaltres no entrem a comentar això perquè és el que ells volen. Mentre estem perdent temes amb això, no fem altres coses. El que sí que és evident és la intencionalitat de deixar fora aquest sabent que generarà manifestacions. Jo deia al meu Facebook també que els guionistes ja no poden carregar més les tintes. O sigui, vist des del punt de vista de Catalunya que uns abusadors o violadors els deixen anar, els hi posen poca condemna, els deixen anar i és sobre una festa per aquesta orina, que tampoc és un tema que ens posi molt a Catalunya, i a més un guàrdia civil i un policia. Com deia jo, clar, ja només faltava, ja potser van considerar que era abusiu, que en els vídeos sortissin, ells són del Sevilla, però ja només faltaria que sortissin amb una samarreta del Real Madrid perquè ja la manipulació dels cervells ja fos completa. Ja hem parlat la setmana passada de que ens manipulen posant Llach, preguntes freqüents i Guardiola tot junt perquè s'hagi de ser un superheroi, superbrain, per poder anar contra aquesta manipulació. Doncs aquí igual. Et posen tot això junt, clar, hi ha manifestacions i ja de seguida ja devien tenir els tuits escrits. Algun dia ja dic, em farà gràcia quan se'ls escapi el tuit abans que la notícia, perquè ja ho tenen escrit d'abans. I ja pots comparar uns violadors al carrer i uns que proposen votar els tenen tancats. Això és Espanya, etc. I tots els collugats a TV3 i els tertulians i els tuiters i tots aquests que treballen per Espanya disfressats de catalans ja han pogut fer aquesta comparança que és de pèl al quilo. I clar, tothom s'hi apunta.
perquè és fàcil, és que van al ventre, no van mai al cervell. Ells no ataquen mai al cervell perquè a nivell mental no ens poden guanyar. A nivell mental nosaltres ja vam guanyar aquesta guerra fa 4 anys. Quan vam descobrir que tot és mentida i que ens arrossegaven a no tenir la independència, a nivell, si això fos una competició, si fos un concurs de televisió, ja hauríem guanyat. El problema és que per cada independentista conscient encara hi ha 100 processistes inconscients. Mireu la duresa del que estem parlant. Imagineu per un moment que vosaltres fóssiu un dels que heu descobert la mentida. Imagineu que Paluzie, Junqueras, Mas, Puigdemont us lliguessin amb 100 persones que estan drogades profundament, estan narcotitzades, i us tiressin al fons de l'oceà. Si imagineu això, imagineu l'angoixa de ser arrossegat al fons, quan tu ets conscient i els altres moren ofegats però no en són conscients. L'exemple no pot ser més exacte. Vosaltres esteu matant la independència però no en sou conscients. I nosaltres estem conscients i estem conscients de que ens estem morint i estem conscients de la vostra inconsciència, que ens mata. Per tant, tot això està fet a nivell de guió perquè es puguin fer aquestes coses i aquesta exposició hiperrealista que s'ha fet amb els presos, que gairebé cap d'ells és pres de debò i ara en parlarem d'uns quants. Perquè aquesta setmana ja ha tornat a haver el sainet dels llaços grocs i ajuntaments que prohibiran lo dels llaços grocs i Arrimadas parlant de llaços grocs, gent que ha fet vídeo dient que li han pagat per portar un llaç groc, tuiters d'una noia dient que l'han insultat per portar el llaç groc. Cansa molt, però n'hem de seguir parlant perquè ja hem dit que és la guerra fonamental. Els presos són a Espanya, el llaç groc és a Espanya, tot el procés és a Espanya, el referèndum és a Espanya, negociació, tot això és de la banda espanyola. I de la banda catalana hi ha Radio Adrian, Directe 68 i La Resistència. I els equips són aquests. Per tant, tot l'esforç dels independentistes és desmuntar la mentida dels llaços grocs i els presoners, i tot l'esforç d'Espanya és que seguiu estimant els presoners i els llaços grocs. I ja, encara que he parlat d'ells, però ara és el moment de juntar dues coses. I em sap greu, que em toca a mi parlar del meu propi cas, però sabeu què passa? A mi m'hagués agradat molt fa 2 anys que hi hagués hagut 100 persones que haguessin fet una vaga de fam per destapar el frau del procés, però no vaig trobar ningú més. I vaig tenir un equip on descan l'Adèlia, el Gerard, el Carles Serra, el Pere, l'Alfons Nani Tornant, a posteriori en Lluís Botines i altres persones que ara, per la pressió de gravar això, però no gaires més. I no hi havia ningú més per fer-ho, i ens van atacar, ens van insultar i ens van ofendre gent que es considera independentista. Per tant, com que no hi havia ningú més, ho vaig fer jo amb ajuda. I explicar aquest abús i aquest terrorisme d'estat fet pels nostres, m'agradaria molt que hi hagués un partit que ho defensa, però com que vam anar parlant amb tots els partits i se'n van fotre de nosaltres perquè són còmplices del que a mi em va passar, doncs hem hagut de fer Directe 68, perquè és que no tenim cap partit. I també ho hem enviat a tots els mitjans de comunicació. També ens agradaria molt que hi hagués un sol mitjà de comunicació digne a Catalunya, no sé, VilaWeb, algun digitalet, Catalunya Ràdio, TV3. Però és que no n'hi ha cap, només han mentit i m'han difamat. Per això hem hagut de fer aquesta ràdio. Per tant, ens agradaria molt que hi hagués gent dient-ho. Ens toca dir-ho nosaltres moltes vegades perquè, com ja m'ha aclarit que és el show de Truman, tots els mitjans de comunicació que veu Truman són mentida perquè no sigui lliure. I no li poden dir cap veritat. Mentre esteu connectats a TV3, no sabreu cap veritat. Heu de desconnectar tot l'altre i fer com fan alguna gent. No vol dir que només heu d'escoltar Radio Adrian, però Radio Adrian i altres mitjans no del règim. Però el règim inclou tot el que coneixeu. Tot. Per tant, parlar una mica per desmuntar els presos. Esteu portant llaços per aquí. Per Jordi Sánchez, que diu que no a la unilateralitat i que Xirinacs ja va definir com a traïdor. Un tio que estava informat personalment de la vaga de fam i que va col·laborar amb que jo seguís a dins. De maneres que encara no podem dir per no comprometre fons. Per tant, aquest tio, quan siguem independents, tindrà querelles per terrorisme d'estat i per estafa, perquè tots els diners que cobren és estafa. Tots els diners que ha cobrat l'ANC són una estafa perquè és com si tu estessis posant diners a Greenpeace i aquests diners fossin fets per exterminar les balenes o els jaguars. Per tant, és estafa. Per tant, Jordi Sánchez serà processat per terrorisme d'estat i per estafa, independentment que després
en el bon rotllo i l'alegria que vindrà després, siguin indultats o sigui el que sigui, però s'hauran de jutjar si arribem a temps abans que fugin. Val? Igual que dic que els protegirem perquè no volem que acabin malament. Perquè hi haurà gent que quan entendrà la veritat no s'ho prendrà tan dolç com ens ho hem pres nosaltres. Jordi Sánchez per això va anar a declarar rient, perquè treballa per ells i perquè sap que està allà, però tranquil·let. Oriol Junqueras, ja ho hem dit, va rebentar la FENEC al Servei d'Espanya amb Josep Rull a l'any 90, se'l van inventar el 2005 fent-lo sortir a Catalunya Ràdio, a TV3, creant-li la plataforma Sobirania i Progrés, que qui la crea és Elisenda Pelosies, que sempre són els mateixos. I li munten un diari El Directe, de Joan Puig, també d'Esquerra i tot els mateixos sempre. El 2012 ens diu que no podem anar els independentistes tots junts per no ofendre 80 militants de Badalona, perquè no volien anar a Muriel Bertran. El 2013 va mentir dient que si li donàvem 68 diputats declararia independència aquella mateixa tarda. Ha marxat corrent de mi 2 vegades quan li he dit que el procés és mentida i que a Escòcia em consta que és igual. Ha marxat corrent. És l'únic diputat que no va voler agafar la meva butlleta de la vaga de fam. És còmplice de la pregunta trampa del 9 de novembre. És còmplice de no haver executat el mandat del 27 de setembre del 2015, és còmplice de les 2 falses declaracions d'independència. Per tant, quan actives el cervell no hi pot haver cap dubte de que Oriol Junqueras treballa contra la independència. I si tu penses el contrari, és perquè algú s'ha esforçat en que ho vegis diferent, perquè la veritat és la que hem d'explicar ara i es pot comprovar, teniu els programes primers. Carles Puigdemont munta un diari amb un xenòfob, Stephen Burgen, li treuen del davant Carles Mascort amenaçant-lo de mort. L'Escup el demanda a Girona, cosa que el que investiguen ara ho va iniciar l'Escup i ara l'Escup vol que no s'investigui, és que ja no quadra res. Ens el posen, ho dic perquè exiliats també, que exiliats no en són, Carles Puigdemont després diu que un referèndum a tot Espanya estaria bé, se'n va a Waterloo per fer-nos riure, es deixen el mòbil davant d'Ana Rosa Quintana, fa petons a la bandera, és còmplice de les 2 falses declaracions d'independència, etc. Carles Puigdemont treballa per Espanya i a part coneixedor plenament del meu segrest i tortura. Seguim. Josep Rull, còmplice de la pregunta trampa del 9 de novembre, rebentador de la FENEC al 1990, còmplice de les 2 falses declaracions d'independència i que en persona al carrer, ens va conèixer fa 30 anys, en carrer li he dit 2 vegades que estava rebent amenaces i coaccions per lluitar contra el procés trampa, em va dir les 2 vegades que quedaria i ho ha ignorat. Per tant, un altre fals pres. És que tots aquests haurem de veure quina relació tenen amb lo de la Múria, hem de veure si hi ha algun altre mort a Catalunya que no ho sabem, que han fet passar per un accident, hem de veure quina responsabilitat tenen, qui va ordenar que a mi se'm tanqués i se'm torturés, hem de saber qui. I per tant, aquests són falsos presos? És que és una cosa molt normal. A veure, si tot ha sigut simbòlic, com ens han dit, perdó, i fa riure una mica, però és que ja fa molta vergonya aliena ja. També ja arriba un moment que les coses s'han de dir pel seu nom. És a dir, això és com si tu estàs fent una pel·lícula, que tothom sap que és pel·lícula, i que tu mates algú seguint el guió de la pel·lícula i quan surts del rodatge hi ha la policia esperant-te per processar-te de debò. Home, no fotem. Però és que els actors també han de ser de la pel·lícula. Ja només hi ha món real i món fictici, Si els advocats no fossin actors, dirien, escolti, vostè de què va? Vostè està processant els meus per una pel·lícula. És que faria molt riure. Però com que tots formen part de la pel·lícula, ara Roures, que també forma part de la pel·lícula, diu que presentarà un documental que pot tenir proves perquè els treguin, clar. És que ja els havien d'haver tret al primer moment, però com que no poden acceptar que tot és mentida, han de fingir que són presos, que no aguanta pel lloc. Turull, còmplice de les 2 falses declaracions d'independència i del no declarar la independència en 18 mesos i que em va mentir per internet i a la cara dient que parlaria amb mi per explicar-ho de la pregunta trampa. No va quedar amb mi perquè de la pregunta trampa no ho poden explicar perquè és una mentida per impedir la independència. Joaquim Forn, culpable de la falsa bandera a Barcelona com a responsable d'Interior. Joaquim Forn, culpable de les hòsties de l'1 d'octubre amb complicitat amb el govern espanyol i el món. Joaquim Forn, teatrero, que està a fora i torna perquè el detinguin, ja es veu que és teatre que ningú faria, i algú avisa TV3 perquè vingui i algú envia els 30 fatxes de guàrdia perquè el vagin a xiular quan arriba. Això es pot buscar i es pot trobar. Però Joaquim Forn, que ve de la FENEC de Joan Vives, igual que Rull, igual que Junqueras, posat a president per Joan Vives, Puigdemont posat per president per Joan Vives, Joaquim Forn, que em saludava pel carrer, perquè venim de la FENEC, però Joaquim Forn és testimoni del meu segrest i tortures perquè el tinc a Facebook a dia d'avui encara. Ell sap que jo estic
detingut i torturat per ser independentista. Sap que jo estic bé perquè em coneixen fa 30 anys. No pot ser que vingués em digui que el meu problema és que sóc massa intel·ligent i, per altra banda, facin córrer que estic boig, amb complicitat d'Elisenda Pelosi, per exemple. Per tant, esteu defensant els principals botxins que té la independència de Catalunya, que són Puigdemont, Junqueras, Rovira, Forn, Rull i Turull. No són presos. No són polítics. La discussió aquesta entre si són polítics presos o presos polítics és que no són ni polítics ni són presos. Són actors actuant. Pràcticament ja ho deixarem aquí perquè pensem que hem cobert ja el que tocava. Ara us deixo amb la carta de la Victòria Segura. Sí, perdó, breument comentar un acte que hi va haver divendres al CIEMEN per nacions sense representació, sense estat, una cosa així, on hi van anar tots els sospitosos habituals. Elisenda Pelosi, l'exnòvia de Vives i còmplice del meu tancament i segrest. Tancament i segrest que hem recollit aquesta setmana en un vídeo, que és escandalós. Un vídeo molt ben fet per Xavier Segovia, on demostra que a TV3 poden anar els de Vox i una persona que fa una vaga de fam per la independència segrestada i torturada no podem sortir a TV3. Més mostra de que TV3 treballa contra nosaltres i que ni és plural, ni és demòcrata, ni és res que valgui la pena, ja és això, doncs, Elisenda Pelosi còmplice d'això que va passar. I tots els sospitosos habituals. Un CIEMEN que ja hem avisat manta vegades que està infiltrat tot, presidit per David Minovas, també rebentador de la FENEC, muntant el BEI, un dels col·laboradors de fer campanya per Elisenda Pelosi retirant la seva candidatura a ser president, el que sortia a la foto allà amb Felip VI, és a dir, que sempre són els mateixos que ens enganyen. I allà el representant del Kurdistan va dir que sí, que els van dir que fessin un referèndum, van guanyar el referèndum i després han parlat amb Iran o amb Iraq i ara estan mirant de que la Constitució d'allà, ja ho tenen més complicat, estan en 4 estats, no en 2 o 3. Per tant, ells ara ja tot va orientat a una reforma constitucional, que ja, sabem que aquí mataran la independència o bé per referèndum trampa o potser ni caldrà i faran una reforma constitucional o ni diran, doncs tot el peripé aquest. I Terry Cabras, l'altre. Terry Cabras, l'altre que es forra per no fer res a la Unió Europea i que es burla dels que fem vagues de fam per la independència dient que potser faria una vaga de fam no per la independència sinó pel referèndum. Com que el referèndum és a Espanya, doncs Terry Cabras espanyol. És que en realitat és molt senzill, és com una equació. Qui defensa el referèndum treballa per Espanya. Qui defensa els partits que no han declarat la independència treballa per Espanya. Qui no ha vingut a ajudar-nos, encara que critiqui molt a Twitter i tal, i brami molt, treballa per Espanya, però són només intoxicadors. Per tant, anem amb la carta de la Victòria Segura. David, si m'ho permets, aquesta carta la vull dedicar a tots aquells oients que escolten Radio Adrian cada setmana i que encara no han fet el pas de posar-se en contacte amb nosaltres. Els vull fer una reflexió, però abans agrair-los a l'haver fet un primer pas essencial de quedar-se escoltant fins al final aquesta hora de ràdio, totalment austera, absenta d'edulcorants, però amb ànim d'informar sobre una realitat colpidora alhora que inevitable i necessària. La teva veu en l'aire un missatge potent i inèdit que viatja des de Catalunya fins a Escòcia enmig d'un silenci ben intencionat on les terres escoceses atorguen respecte i comprensió al nostre poble català per la similitud d'una mateixa lluita per la independència. De tants clams trencats, de tants somnis esberlats. Malgrat tot, el missatge torna a Catalunya amb l'aroma fresc de l'esperança, amb reminiscències de Wallace, de Murray, de Randolph o de Bruce. I és precisament en aquest punt esperançador on em vull aturar. Necessito transmetre la cara menys amarga del nostre veritable procés, perquè el nostre sí que ha estat un procés que ha durat 5 anys en benefici de Catalunya. Mentre a un costat es gestava les estratagemes de la traïdoria d'un procés estèril, com ha resultat ser, i orquestrat per un munt de traïdors escollits i programats, per altra banda estaves tu, sol, tirant dels fils, reunint informació, descobrint l'engany, recopilant veritat. Un procés en solitari d'enderroc d'esquemes i de dol. Per tant, una primera fase d'autoreconversió, d'autopedagogia de les estratègies en el món de la conspiració, de sociologia, de psicologia, d'autoaclimatació, una nova visió de Catalunya del món. I tot per poder argumentar d'una manera intel·ligible els mecanismes de la farsa, per poder difondre l'origen de l'entremat. Perquè, clar, no ha estat només descobrir l'engany, el mèrit ha estat trobar la manera idònia per transmetre tanta història capgirada, tanta vilesa i tants subterfugis, on havia el risc de semblar tot tret d'una pel·lícula de ficció en comptes de la realitat.
Una de les cares menys amargues i un dels motius que m'agradaria transmetre als oients per animar-los a fer el pas de venir directe a 68 és la qualitat humana del nostre equip. Tots som conscients que la lluita és complicada, però ningú deixem de lluitar perquè la força de la veritat i de l'esforç que has hagut de fer no ens deixa de fallir. Ens animem diàriament els uns als altres quan progressem en la lluita. Gaudim i celebrem dels nostres talents perquè el nostre lema és tot el que es faci de bona voluntat i per la causa és ben rebut. Quan arriba un nou resistent procurem donar-li escalf i encoratjar-lo. I sobretot sentim respecte i devoció per la grandesa del que fem, per la determinació, la força, la valentia i la constància de tothom, de la infinita paciència per reconduir la nostra visió dels aconteixements i dels actors que han protagonitzat aquesta farsa, de superar la dissonància cognitiva, per haver-nos ajudat a deixar definitivament les restes de les nostres febleses, producte d'un sistema manipulador que anul·la la capacitat de pensar a raó de la nostra essència i de la nostra legitimitat catalana. Un sistema que ens indueix a pensar a partir dels seus interessos, a partir dels seus mecanismes d'informació, a través dels seus mitjans de comunicació. Animo aquests oients que necessiten viure enmig de la veritat a que vinguin a contribuir a fer un nou país, sentir-lo com a propi. Tal com diu Lluís Botinas en un dels seus tractats, la condició imprescindible és que els catalans siguem capaços d'admetre conscientment que no som lliures des de fa 302 anys i que ens estan genocidant des d'abans de 1714 i d'advertir-nos a assumir-ho voluntàriament, a dir-ho obertament i a situar-ho com a eix i motor de la nostra activitat ara, aquí i a tot arreu. En poques setmanes canviaria tota la situació. Poble, tornem a ser lliures. Victòria segura. Només vull afegir que aquesta carta és llegida tal qual s'escriu, no és cap foment això. Jo sempre ho dic, que no he triat jo aquesta missió m'ha triat a mi. Quan tu t'has criat políticament amb la gent que són part fonamental d'aquesta traïció, doncs la meva consciència no permet una altra cosa que jugar-s'ho tot, perquè estàs en aquell lloc i estàs en aquell moment. I per mi no era una tria. L'admiració que em transmet la Victòria és extensiva a un grup de gent molt reduït, com el Gerard, la Dèlia, el Lluís, el Carles, el Pere, que deia abans, que han plantat cara a tot. Ara ja és molt més fàcil, ara és inevitable que guanyarem. Però sí que toca dir-ho aquí perquè estem entre adults, que el perill que jo pateixo ara en aquest moment és màxim. Ja ho han fet tot, m'han tancat al psiquiàtric, em difamen i saben que no m'he aturat. Ara ens contraprogramen i si no som prous, em deixaran de... Si no em protegiu, diguem, si no som prous no estaré prou protegit i es podran plantejar coses per evitar que ens en sortim. Penseu que realment sí que el món ens mira, però no mira les imatges de veritat. El món ens mira perquè hem plantat cara als amos del món i des de Catalunya donarem l'exemple humil, però orgullós, de com els de baix, organitzats, tombarem els de dalt. Ja ho estem fent. Cada setmana és un pas meravellós cap a la llibertat no només del nostre poble, sinó del poble universal. Estem guanyant, vine, guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que ens precedeixen. La I és informació, ens els coneixem tots, ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat a aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir equip. Per tant, la E és la nostra ètica i la nostra èpica, i que l'èpica dels que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prou, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats, i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.